situat? Masdenverge està aquí i es situa al nord del Montsià. Els habitants. Cap a 1857, Masdenverge s'independitza de la Galera i es constituïa en un municipi propi. Aquell any la població tenia 1.071 habitants i l'any 1860 se'n registraren 1.080, la xifra més alta que mai ha tingut. Una bona part dels habitants deixaren Masdenverge per instal·lar-se al delta i comprar-se nous terrenys. En 1885 l'epidèmia del còlera causa 91 morts, però amb el nou segle la població es comença a refer i augmenta fins a l'actual xifra de 943 habitants. Rutes en bicicleta. En la ruta de BTP pels barrancs de la Galera es rodija per la dreta i es creua la carretera T350 i es continua pel carrer de Barcelona. També passa per Foia del Solsó. Preguntes, tens preguntes? Què vol dir BTT? És un club de bicicletes. Les entitats de Masdenverge. Associació de pares i mares. Associació de joves. Butlletí informatiu. Club de llibres. Club d'escacs. Penya Segur. Club de joventut. Societat de caçador. Unió musical. Comunitat de regants. Butlletí informatiu, què deu ser? A veure, no podeu copiar coses sense saber el que esteu copiant. Per favor. Quan feu el treball, tot el que poseu, si poseu poquet, però vol més poquet i que sapiguéssiu tot el que diu, que no després que us facin preguntes i no sé el que és. Ainhoa, a veure, què és el butlletí informatiu? Què és un butlletí, primer de tot? Butlletí, què és? Aleix. Com un grup que... No és un grup. Andrea? Un full per ficar informació d'aquell. Vale, ens apropem. Un butlletí pot ser un full, pot ser un quadern, un llibre, una revista. Sí? Butlletí informatiu. Al Canà tenim un butlletí. Biblioteca, parròquia de Roser, associació dels jubilats i comissió de bous. Les festes majors de Masdenverge. Aquí només he trobat una perquè les vaig buscar però només vaig trobar una, que és en honor a la Mare de Déu del Roser i és el dia 28 del 7 del 2017 fins al dia 6 del 8 del 2017. I aquí us he ficat una foto. Realitzat per Ainhoa i espero que us hagi agradat.